Jo sempre he viscut la fe, ja des de petita, no perquè a casa meva fossin practicants, la meva mare ens ensenyava que teníem que anar a missa, que teníem que fer religió, que no teníem que fer catequesi, però ella no practicava. Aleshores jo sí que vaig trobar una persona que em va ajudar moltíssim, que jo tenia uns potser 16 o 17 anys quan era més jove, i ella tenia molta fe, molt creient, i em va anar introduint i em va anar a fer veure el que era realment la fe, el Crist, i això em va anar augmentant. Després, com que he posat tanta confiança en ell i m'ha respost, i quan no m'ha respost i s'ha pogut esperar, doncs això és el que hi ha en aquestes etapes que potser d'alguna manera les vius més profundes i altres no, però de fet la fe sempre l'he tingut. Hi ha moments, jo vaig passar una desgràcia molt gran amb un accident amb la meva germana i sí que puc dir que si no hagués sigut per la fe potser no ho hagués superat de la manera que ho vam superar tots. I el saber doncs, que ella està amb ell, que està millor i que és la força que repeteixo, la força que ens ajuda a viure, doncs això per mi és aquesta experiència tan gran de saber que tinc algú. I de sempre la fe, en aquests moments dolents, potser s'ha augmentat.